Benvinguts a Contrasons, jo sóc l'Ivan, el torturador de darrere la càmera és el Javi, i avui farem un viatge per Amèrica, des d'Amèrica del Sud, començarem a Xile i arribarem a Tulsa, passant per Virgínia, amb 3 bandes variades però intenses. Les bandes que us proposem avui són Mirror Kisses, Follaxoid i Basic House. Començarem a Virgínia amb una banda d'un sol home, una banda amb un so dels 80 que ens transporta a aquella dècada. En aquest cas no en allò dels 80 que més ens agrada, però sí que el resultat és prou interessant. Com a influències parla de Prefab Sprout i China Crisis, que si us he de ser sincers no són bandes de la meva devoció. És un projecte que camina des de l'any 2008, però jo els acabo de conèixer amb el seu llarg Heartbeats. El projecte es diu Mirror Kisses i el tema que us proposem és Cameron. Ara ens n'anem cap a Xile amb una banda que la veritat desconec bastant, per tant no us puc dir gran cosa. Una sort que teniu, que no m'enrotllaré. S'autodenominen rockers còsmics, fa poc han gravat alguna cosa pel segell Sacred Bones i el tema que us proposem està remesclat per una banda de Brooklyn que es diu Psychic Hills. Ells són Follaxoid i el tema que us proposem és 9. I acabarem a Tulsa de la mà del capo de Opal Tapes, Stephen Bishop, un home que a part de portar endavant una de les discogràfiques d'electrònica més interessants d'avui en dia, doncs té un projecte personal, un projecte també, òbviament, d'electrònica, electrònica complicada, electrònica obscura, podríem dir tecno experimental, i el tema que us proposem és Ultra Misted i el projecte és Basic House. Doncs aquestes són les 3 propostes d'avui, esperem que us diguin alguna cosa, que us sacsegin mínimament o molt, com a nosaltres, i us esperem la setmana que ve.